Doncs, bueno, soc en Marc Traité, de l'equip Radical Bikes, i bueno, som ara aquí a Girona i demà marxem doncs, cap a Tiden Desert. L'equip, a part de jo, el formem en Joan Comte i l'Albert Roca. Intentarem doncs, donar-ho tot el que tenim i intentar-ho fer-ho bé. Per part meva doncs, és la tercera participació a Tiden Desert. Vam començar fa 3 anys i bueno, va anar molt bé. Vam repetir l'any passat i bé, doncs aquest any hi tornem a ser-hi. Millorar serà difícil, no? El primer any vam fer un tercer, l'any passat vam fer entre els 10 i la veritat és que és una carrera típica, no? Són 6 dies, tot és planer, encara que diguin que hi ha molta muntanya, la veritat possiblement el Papa Tini el tocarem i bueno, intentarem aguantar, no? Sabem que ho passarem malament, però bueno, intentarem ser-ho, no? Vull dir, sobretot ja que doncs, no tenim avaries i no fins ara. Si acabem ja ha estat un repte i si acabem endavant doncs millor. Pel que fa doncs, a fer la Tiden Desert, personalment no ha significat un canvi d'entrenament, no? Vull dir, temporades són llargues i les carreres n'hi ha masses i tot. No, vull dir, la Tiden Desert és una carrera con 6 dies, vull dir, no cal anar a fondo cada dia, sinó anar a mig gas, no? Que quedi força per acabar-la. Els entrenaments han sigut bàsicament doncs, els mateixos de sempre, no? Vull dir, hi ha dies que combines doncs, canvis de ritme amb tirades llargues. El que sí s'ha de tenir en compte doncs, per aquestes carreres a Tiden Desert i així doncs, és un bon acondicionament físic, no només de cames, sinó bueno, d'esquenes i braços. No? Són moltes hores assentats i la veritat hem d'arribar sencers pel dia següent. No? Per sort tindrem també Más que Bicis, que ens donarà doncs, amb el tema de recuperacions i, bueno, i estarem, doncs, espero que una peça el diumenge que ve, no l'altre, doncs, com hàgim acabat. Després, tema bicicletes, la velocitat en què jo iré a la Tiden Desert serà una Scott Spark RC26, de roda 26, tothom va amb la 29. Jo de moment vaig amb la 26 doble, me dono una extra comoditat, però sé que en contra doncs, tindré doncs, una mica més de pes. Els companys d'equip van amb les Giro Bikes, però de 29 rígides, molt vàlides per aquesta carrera. I bueno, intentarem doncs, que la bicicleta no ens deixi tirats i arribar a tota una peça. Els equips punters per aquesta Tiden Desert doncs n'hi ha diversos, no? El nostre equip és fortíssim, però bueno, hem de descuidar doncs, els equips rivals, no? Will Wolf crec que també serà un equip molt a tenir en compte, amb Trujillo, Del Nero, qui més, Fran Pérez, un equip que ve té arrels diguéssim a la carretera, aquests 2 corredors últims iran molt forts en el planer. Roberto Heras, sens dubte, doncs, guanyador l'any passat, serà una referència. Milton, una altra referència. L'incògnita, aquest any ve un italià, Marcelo, un senyor que jo en dic, un senyor del mountain bike, perquè és un home que després de ser campió italià de carretera ha passat al mountain bike i ho està guanyant, bueno, guanyant no, però està en les carreres a nivell mundial ho està fent molt bé. Pinto, Bicicletes Esteve, un equip també d'aquí a Girona, amb el Colomer, l'Humbert i en Pinto, que és portuguès, també marcarà la diferència. Hi haurà molts altres, hi haurà uns equips de València, Cool Bikes, que també poden ser-hi. El ventall és enorme, crec que així, llegit entre línies, 3 equips molt forts, el d'en Roberto Heras, l'Esteve i Will Wolf. Després, com a equips, però sempre hi ha la sorpresa, sempre hi ha algun corredor que cada any dona la campanada, esperem ser-hi, vull dir, nosaltres també hem de ser uns més.